Aquesta setmana farem les activitats quotidianes. Què fem normalment? Per accedir a les activitats d'aquesta setmana cal anar a la pàgina d'SpeakCat. Per fer la primera part, accions quotidianes, cliquem el botó vermell i se'ns obrirà la pàgina de l'SpeakCat. Hem de fer l'apartat 4, accions quotidianes. Per tant, cliquem a la fletxa del costat i se'ns obren dos apartats. 4.1, activitats de comprensió, i 4.2, exercicis de gramàtica. Cal fer les diferents activitats de cada apartat tal com ens les proposa. Per exemple, fixa't en les imatges i en les frases. Aquí, si cliquem a l'altaveu, podem Què està escoltar fent l'Òscar? Està estudiant. i llegir. Un cop acabem de veure i fer una activitat, podem clicar al següent per passar a l'activitat 2. Aquí ens demana que omplim l'espai. Mirar la televisió, què està fent la Núria? Si cliquem al buit podrem escriure. Un cop acabem totes les activitats del 4.1, activitats de comprensió, que hi ha 18 activitats, fem l'apartat 2, 4.2, exercicis de gramàtica. Només hi ha 11 activitats i per fer-les s'ha de seguir el mateix procediment. Cliquem a una i fem el que ens demani. Què estàs fent? Cliquem al buit i podem escriure el que ens demana. Un cop acabin totes les activitats de l'apartat 2, recordeu que heu d'escriure un escrit amb el que feu normalment en un dia qualsevol de la vostra vida.